Hem vist potser un territori molt més ordenat, no tantes aquestes aglomeracions, però per al contrari, que és el que volem, tots els allotjaments, restaurants ocupats. Aquest és el balanç del segon estiu diferent a la Garrotxa a causa de la pandèmia. La regulació dels accessos que ja funcionava a les Planes d'Hostoles s'ha aplicat també a la Vall de Sant Aniol, l'Alta Garrotxa i als gorgs de la Riera de Sant Martí de Santa Pau. A dos caps de setmana del final de la temporada, Turisme Garrotxa encara no té dades definitives del volum de reserves que hi ha hagut en cada punt, però la seva presidenta, Gemma Canalies, creu que la prova pilot ha funcionat. He mirat a veure com anava evolucionant, com funcionava. Veiem que ha anat molt bé, que la gent s'està acostumant a fer les reserves, que també és el que importa, perquè llavors també els restaurants, els allotjaments, també es poden planificar molt i molt millor. Ja ha estat la primera prova pilot, que ara a partir d'aquí també es va obrint a tots els territoris que vulguin. Què passarà un cop acabi l'estiu? Depèn de la necessitat de cada poble. I penso que cada poble ha de valorar si en té la necessitat i sobretot que sigui útil per cada un dels municipis. De totes maneres, per Canalies, el model de turisme sostenible de la comarca passa per la col·laboració público-privada i la regulació a través d'iniciatives com la taula de mobilitat turística o la mateixa prova pilot.